Que es vegi bé. Va. Nosaltres hem treballat els equinoderms, els equinoderms són les estrelles de mar, els equinoderms de mar, les cogombres de mar, els equinoderms són marins, vol dir que viuen en el mar, que no poden viure ni en els llacs ni en els rius. Es poden desplaçar per roques o sorra. Aquí, com podem veure, és una estrella amb la roca. Tenen esquelet interior format per peces petites i unides. Aquí, en aquesta foto, podem veure l'esquelet de mar per dintre. Dintre del seu cos tenen l'aparell molecular per on va l'aigua del mar i del qual surten els peus moleculars, que és això, aquesta ressalta negra. L'aparell molecular fa les funcions a l'aparell circulatori i respiratori. S'ha de transportar l'oxigen dels centres principals. La reproducció és sexual i en alguns grups és la reproducció asexual. En els equinoderms, si es trenca una part, es torna a reproduir. Vol dir que si es trenca com una part d'una estrella, es pot tornar a reproduir. Això és una estrella de mar i aquí darrere hi ha els peus involucrats, que són com unes potes petites que els permet moure's. Hi ha algun dubte? Alguna cosa que vulgueu preguntar que no hagi quedat clara?